Hola, descobridores! Avui estem a prop de Tivissa, al poblat ibèric de Castellet de Banyoles. Vistes espectaculars al riu Ebre. Ciutat ibèrica de Castellet de Banyoles. Torres pentagonals. Les torres bessones defensen l'únic accés a la ciutat. Darrerament es planteja que les torres van ser bastides a finals del segle III abans de Crist per l'exèrcit romà, seguint les recomanacions tècniques del tractadista grec Filó Bizanci. La claveguera de la ciutat recorre 18 metres a l'interior de la ciutat. És una canalització excavada al subsòl de 0,60 centímetres de fondària, coberta amb grans lloses de pedra. La ciutat ibèrica de Castellet de Banyoles de Tivissa, tot i que les seves restes arquitectòniques no presenten un excel·lent estat de conservació, el Castellet de Banyoles és un dels jaciments ibèrics més importants de Catalunya. És un indret privilegiat per entendre l'estructura interna i la vida d'una gran ciutat a l'època preromana. Ciutat ibèrica de Castellet de Banyoles. És un bé cultural d'interès nacional. Recerca arqueològica des de l'any 1998. El Castellet. Construcció defensiva de tapiada aïllada per un fossar retallat a la roca. Construïda per la ciutat de Barcelona per controlar el riu i desviar el transport de cereals de l'Aragó per un camí terrestre i evitar el pagament d'impostos a Tortosa. També podria correspondre a una torre militar o de guaita de l'època moderna o contemporània.